Aquest any hem engegat un projecte que és repensar el pati amb l'Escola Vila Olímpica. Ha estat un projecte molt interessant perquè hem treballat amb una metodologia que se li diu metodologia aprenentatge i servei. A diferència d'altres metodologies, aquesta el que ens proposa és que els nanos a l'aula adquireixen una sèrie d'aprenentatges, però per altra banda, nosaltres com a entitat també rebem tota una sèrie de serveis que ells ens aporten a nosaltres. Els aprenentatges que hem anat treballant a l'aula han estat molt centrats en l'objectiu del projecte, que era la cultura de pau i de resolució de conflictes. Inicialment el nostre plantejament era més pensar en una àrea curricular on podem cabir aquests aprenentatges, però donat que per l'escola era important repensar el pati, hem treballat des de la clau del pati. Això que ens ha permès treballar des d'una eina, un element que està molt viu, que és aquest espai on els nanos s'interrelacionen, perquè en el fons el que nosaltres treballem en la cultura de pau i resolució de conflictes no està en elements abstractes, sinó que això ens permetia treballar-ho des de la seva pròpia realitat, des de què passaven als patis, com es relacionaven, quines necessitats estaven presents, i si eren feliços, si les persones estaven soles. Tots aquests elements ens han permès entrar en un nivell de reflexió amb els nanos molt interessant. El procés que hem anat seguint ha estat primer l'aprenentatge, però després d'aquest aprenentatge ja directament hem saltat a que els nanos de 5è han sigut els que han pilotat tot el projecte i han anat fent-lo extensiu a tota l'escola, a través d'enquestes, a través de cercles que hem treballat a totes les aules, a través d'observació del pati directe per ells, a través d'entrevistes amb professorat, amb els seus propis pares. D'aquesta forma hem anat involucrant a tothom en un projecte per tal que el repensar el pati, tot i que fos pilotat pels nanos de 5è, fos un projecte d'escola i on la clau, a diferència d'altres projectes potser de pati, era que estava molt amb l'observació de les relacions humanes. Amb les relacions humanes, els conflictes, el benestar, el gènere, tots aquests elements que d'alguna forma ens provocaven una possibilitat de poder reflexionar amb ells, que era un dels nostres objectius com a projecte, generar un pensament crític al voltant de la cultura de pau i la resolució de conflictes. Una de les claus d'èxit d'aquest projecte ha sigut que l'escola s'ha involucrat molt. Primer perquè no estàvem dintre d'una àrea curricular, sinó que estàvem en un projecte d'escola, que per ells era important i que portàvem molts anys arrastrant i que volien dur-ho a terme, però no sabien com fer-ho. Aquest projecte els va permetre agafar un tema com era el pati i començar a treballar-ho. Això ens ha donat moltes hores lectives, ens ha donat involucració del professorat, on hem pogut treballar amb ells amb tot el claustre, involucració dels monitors també, que també han cedit moltes hores per treballar aquest projecte amb nosaltres, i fins i tot dels pares. I jo crec que aquest ha estat un dels elements que ha fet molt possible que el repensar el pati agafés força dintre d'aquesta escola. És un treball de tota la comunitat, no? Ens ha portat a nivell d'escola en general, no? Els mestres, els monitors, els altres nens a l'escola, ens ha aportat poder reflexionar sobre com ens relacionem i com ens sentim en diferents espais de l'escola. La feina que es fa de que treballin en grup, de que creïn ells o dissenyin ells una activitat i la posin en pràctica, que la portin ells endavant i que sàpiguen gestionar tant el seu grup de treball com el grup d'alumnes d'altres classes en els quals han d'intervenir. Doncs trobo que ha estat un projecte interessant en el que els nens han pogut sentir-se protagonistes, no? I liderar-ho. I també sentir-se com més importants, no? En haver d'anar a altres classes, a fer enquestes, a observar. Han tingut un paper molt actiu i això els ha agradat. Les eines que nosaltres hem vingut treballant ha sigut la comunicació no violenta i la justícia restaurativa. Han sigut els dos camins amb els que hem intentat provocar aquesta reflexió al voltant d'aquests temes.
La comunicació no violenta ens permetia treballar molt en clau de les necessitats que es vivien en el pati, tot detectant primer quins sentiments hi havia i després quines necessitats s'havien de cobrir, i la justícia restaurativa ens ajudava molt a poder treballar des d'aquesta responsabilitat que tots tenim d'intentar que les coses funcionin millor. Jo he dit que sí, que m'ha agradat aquesta sessió perquè ens ha agradat veure què sentien al pati, A mi m'ha agradat molt sentir les opinions dels amics de què pensaven. Jo crec que així tenim l'opinió de tothom en aquest paper aquí. I així podem fer un pati en el que tota l'escola estigui a gust i per mi ha anat molt.